Jordi Raúl Verdú, per a presentar-nos L'últim joc de la Serrella, una novel·la juvenil dins de la col·lecció Mitos de l'editorial Lletra Impresa. Jordi, benvingut un any més, una vegada més, així a la Fira del Llibre de València. Un plaer. L'últim joc de la Serrella, el teu primer treball en una nova editorial com és Lletra Impresa. Sí, una nova editorial que té moltes ganes, molta il·lusió i que fa les coses molt ben fetes, i que estic molt content de com ha resultat el treball final. Sobretot perquè és gent que està molt implicada en allò que fas i d'alguna manera pues això al final es veu el resultat. I este llibre en concret jo li tinc una especial estima perquè parla d'una de les serres com a amant de la muntanya que sóc i de la natura, muntanyer, practicant del muntanyisme, és una de les serres més mítiques que tenim per la zona aquella de l'Alcoià i del Comtat, que és la Serrella. I què conta aquesta història? Qui és este últim lloc? Diguem que la història estaria inspirada en un poc l'ambient que es viuria fa uns 200, 300 anys, on la presència del llop era molt habitual i estaven els dos depredadors més grans, l'home i el llop, convivint en un mateix territori, i lògicament això provocava una sèrie de friccions. I ja és ben sabut per tots que abans el llop, bueno, i ara tampoc, és un animal non grat i que, per tant, com li plantava cara a l'home, el millor que podien fer era desfer-se'n d'ell, no? I així és una història on no pinta el llop tan roïn com ho era, però tampoc és una història blaneta, sinó és un poc un encontre entre un llop i l'home, i d'ahir de quina manera es pot portar la convivència entre uns i altres, però ell sent salvatge com ho és encara, o d'alguna manera podem tornar als seus orígens, és a dir, no ensinistrar-lo com si fos un gosset. El llop és el llop, afortunadament, animal salvatge. Te bases en alguna rondalla o en alguna història que t'ha arribat? Perquè sí, les històries d'homes i de llops són habituals en la història de la literatura i tenim també molts casos, no? Sí, sí, sí. No, la meva font d'inspiració ve de la mateixa muntanya. Perquè la muntanya, un dels tres cims que té, es diu la Mallada del Llop. I quan tu la visites no et costa res d'imaginar veure un llop allí udolant fa un parell de segles enrere. I a més d'això, la Serrella és una serra que encara es manté bastant verge, i quan vas allí no veus urbanitzacions, ni camps de golf, ni veus infraestructures artificials que l'ésser humà ha ficat allí, ni carreteres, ni res d'això. És un lloc que encara manté, diguem, la idiosincràsia dels temps passats. I a mi no em costa res remuntar-me a una història remota on pogueren existir els llops i conviure amb els homes. Perquè aquella comarca, fins i tot, de pobles xicoters que semblen de Belém, no em costa res imaginar-me que pogueren haver llops perfectament en aquests moments. Que arribaran, Arribaran. Arribaran. No sé si ho saps tu, això. No ho sé, però han portat alguna parella... Mira, en 1987 sí. Es va caçar un llop a la tinença de Benifassà, a la zona de Morella, 1987. I que sàpigues que els llops es van extingir a Catalunya, per exemple, a principis del segle XX, 1920-22, però en el 2002 va aparèixer una camada de llops provenint d'Itàlia, que va travessar els Pirineus i que està a Catalunya. És a dir, la proliferació del llop és una proliferació lenta, però que a poc a poc va arribant. A la zona de Conca o de Guadalajara s'han detectat presència de llops, perquè en la zona nord d'Espanya és molt més freqüent. I dir-te també cosa curiosa de dades d'abans de llops, com exterminaven els llops, es donava una recompensa. Per exemple, entre 1855 i 1860, en aquests 5 anys, de mitjans del segle XIX, ahir apareixen del Ministeri de Foment unes dades impreses on consta tots els animals que es van matar, no? Si mataves un llop o una lloba,
el donaven 20 reals. Havies de presentar la cua o sí, la el cap, ve, el cap. El cap. El donaven 20 reals. Si era un llobató, una cria, 20. Si era una rabosa, 8. I si eren animals més xicotets, com fagines, mosteles, ginetes, esquirols i demés, 5. Jo les raboses encara ho he viscut. No, raboses n'hi ha... No, no, però que compraven, que tu anaves i te pagaven. Ah, que ho veies? Que ho veies, sí, això i encara ho he conegut. Jo, pues no, però les raboses... Doncs pues sí. Perquè veges fins a quin punt vam arribar a exterminar-los. I d'eixa idea de l'extermini em va vindre a mi lo de l'últim lloc. Com fem veure un poc que aquests animals tenen tant dret a viure com nosaltres, que tenien un territori que nosaltres es vam invair i, a més, un territori on encara avui per avui manté encara la part no només bonica i estètica que ve nosaltres, sinó la part autèntica de vegetació, d'orografia, de climatologia i de més. És a dir, a mi no costa res imaginar-me un lloc avui dia allí. Allà, a la Serrella. Sí. L'últim lloc de la Serrella, un llibre de la col·lecció Mites, de lletra impresa. A partir de quina edat està recomanant el llibre? Està a partir d'uns 8-9 anys. 8-9 anys. Sí. És a dir, són lectors, primers lectors, que ja comencen a endinsar-se en el món de la lectura i comencen a fer-se lectors. I que prenguen consciència sobre el món dels llocs, el món de la natura, sí, sí, i l'ecosistema. Sí, perquè a banda de la lectura en si, tu pretens també, com a mestre en el meu cas que soc, fer didàctica i inculcar-los coses que per a tu són importants, com el respecte i l'estima a la natura, els animals, la flora, la fauna i demés, però sobretot a donar-los a conèixer el territori. Un paratge, com en este cas la Serrella, que és una autèntica desconeguda per a la majoria, fins i tot els habitants que estan al seu voltant. Pues quedem així, la Serrella, l'últim lloc de la Serrella, Jordi Raül Verdú, publicat per Lletra Impresa. Un plaer haver conversat estos dies. Moltes gràcies. Haver portat els jocs així a la Fira del Llibre i fer-nos estimar aquests animals i reflexionar sobre aquell extermini tan cruel que se va fer sobre ells. Sí. En este planeta tenim cabuda tots. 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 En definitiva, el lloc el que feia és defensar-se. Per supost. I forma part del nostre equilibri.